Bon dia a tothom. Avui, 25 de novembre, dia en contra les violències masclistes, ens trobem aquí membres de diversos col·lectius de Sant Cugat que treballem el feminisme per reivindicar que ens assassinen a les dones cada dia, a cada moment. Que em cridis, que m'insultis, que em culpis, que m'invisibilitzis, que em controlis, que em menyspreis, que m'ignoris, que m'amenacis, que abusis de mi, que em colpegis, que em violis, que m'assassinis. Aquest any, a l'estat espanyol, 92 dones han estat assassinades en mans d'homes, 537 dones en els últims 5 anys. Aquests assassinats no són altra cosa que l'expressió més crua del masclisme. Abans d'arribar a aquest extrem, les dones patim situacions igualment violentes però menys visibles, ja que són legitimades socialment. L'assassinat d'una dona no és més que el final d'una espiral de tortura i agressions. Aquestes violències són pròpies del sistema masclista i patriarcal. El sistema heteropatriarcal ens coacciona i ens oprimeix, ens relega a nosaltres, a les dones, a una condició de subordinació envers els homes. Ens converteix en ciutadanes de segona, on la nostra vida i la nostra mà d'obra val menys que la de qui ens mata. Que ens tireu floretes, que us rigueu de nosaltres, que ens mireu com si fóssim un objecte, que ens compareu amb la publicitat que tenim al costat, que ens jutgeu, que ens toqueu, que ens colpegeu, que ens violeu, que ens assassineu. Aquestes agressions ens passen a totes les dones, a tot arreu, també al carrer. Aquell espai en què ens diuen que és de totes, però les dones som constantment assetjades. Al carrer, on se'ns responsabilitza de ser atacades, on hem de vigilar com anem vestides, canviar de vorera, evitar anar soles i, finalment, enviar el missatge: he arribat bé a casa. Avui donem l'esquena a la culpa i diem prou. Tot i les crítiques, el qüestionament de la Generalitat i els Mossos d'Esquadra, les etiquetes d'histèriques, exagerades i el fantasma de la denúncia falsa, seguirem posant les agressions al punt de mira, plantant batalla per tot allò que és nostre i el patriarcat ens ha robat. No sentirem por mai més. I aquest dia diem ben alt i ben clar que lluitarem fins a acabar amb el patriarcat. Lluit juntes, organitzades i combatives, fent de la sororitat la nostra millor arma, per una resposta col·lectiva. Juntes som més fortes. El carrer també és nostre.